¿Preparad para la aventura? En una nau i pegant voltes als planetes? Quin mareig! Camioner! Molt de temps fora de casa, sense els joguets... Mariner! Al mar només hi ha peixos. No hi ha pernil, no hi ha llepolies. Peix un dia, peix un altre dia... Sempre peix! Gilbert ja sap què vol ser de major. Què? Bomber? No sé, pelut. Bomber és Gilbertit! Amb tanta calor, amb tanta roba, i tot el dia amb la sirena encesa... Nino, Nino... Ai, quin mal de cap. Oh, m'ensenya bombers! Júlia, vine! Bomber ajuda persones. Gilbert vol ajudar persones. Júlia no vol ajudar persones. Sí que vull, però... Però em fa una miqueta de por. És molt perillós. Bomber no és perillós. Gilbert t'ensenya. Júlia, preparada per a aventura? Molt bé. Preparats per a l'aventura. És un parc de bombers! I mira! Els nostres noms! Bombers! Per favor! Algú necessita ajuda! Hola? Hi ha algun bomber? Gilbert, bomber al rescat! A banda de tu! Bomber! Persones necessiten ajuda. Gilbert i Júlia són bombers. D'acord. Gilbert, bomber al rescat! Però què fas amb eixa mànega? Gilbert, llança aigua. Aigua fa caure gat. Gilbert, bomber, empoma gat. Oh, tot així! I si pugem amb una escala i l'agafem amb les mans? Va, idea no gilbertida. Júlia, bombera avorrida. Gatet, no tingues por. Ja et rescatem. Pelut, vés en compte, que és perillós. Zero perill. Gilbert no troba gatet. Gatet! Gatet! Pelut, el gatet ja és aquí. Gilbert, t'has fet mal. Gilbert, bé, zero perill. Gatet, tu lliure. Gat desagraït. Gilbert salva gatet, no Júlia. Un altre rescat! Gilbert bufa fort. Gilbert bufa ciris de pastís. Això no són els ciris d'un pastís. És un incendi. Gilbert bufa molt, molt fort. I la casa? A què
enredat cap per avall. Això de ser bomber és molt divertit. Oh, pelut! Hi ha una altra emergència. Vinga! Gilbert està cansat. Molt, molt cansat. Supercansat. La bombera Júlia s'ha divertit molt. Li diré a ma mare que, quan siga gran, m'apunte per a ser bombera. Gilbert no vol ser bomber. No? I què vol ser, si no? Pilot de Fórmula 1? Això no és massa perillós?